Aquest any tan especial ha sigut molt important pels nostres infants i els nostres joves. Han pogut gaudir dels seus amics i amigues, de les activitats de la natura i del lleure educatiu. Els nois i noies han pogut gaudir dels tallers, de les activitats, de les excursions i dels experiments, tot relacionat amb la sostenibilitat i la convivència. Monitors, monitores, cuiners, cuineres, infants, joves, famílies i a tothom, moltes gràcies per fer un món millor. Gràcies per fer possible un món millor. Gràcies per fer un món millor. Gràcies per fer possible un món millor. Gràcies per fer un món millor. Gràcies per fer possible un món millor.